only part I see you here coming out. You know when I'm the young, that the yacht gets to the island. In central part, the pensament equilibrio. I així només vingui ben tic, sense dubte, ni goia ni enemic. I no sé com anirà quan la mort descrida el cal. Creure la fusta de rei i la fusta de l'escala. I fer tot el que fem, obert de coll de corbelles, i en tots els cinc sentits. Sense la pala ja veure guanyits quan sortim de les estrelles. Comprendre indistintament, rora i esperar. Estimar aquest moment, aquesta mica de vent, i el teu humor transparent com una aigua marina. No la cançó perfecta, de Joan Vinyoli. No la cançó perfecta, sinó el crit que invoca Déu, és necessari. Car, no com l'àliga té prou el nostre cor en moure bé les ales. Amb ulls encesos, cal entrar dins la nit del misteri. Perquè el secret, així com l'aire que bat els ulls, penetri fins al cor. No la cançó perfecta, sinó el crit que invoca Déu és necessari. El pis de l'Avenir, de Miquel Àngel Reina. Et diré que t'estim, lluitant amb la tristesa, que m'ofega moments, malgrat tot, malgrat tu. Et diré que t'estim, fent acte de presència. Per sentir-me més viu, més de plena que és humà, on adopta el meu cos la forma d'un llenguatge, amb el qual el pot dir el vol de la carícia, que estic trist, perquè pens que la vida em protege, i també que t'estim. Te diré davant gent, on s'embulla, a tot hora, en sentir-me capaç de dir, en nou matisos pel camí del calafrens. Te diré arran vell, al matí, a mitjan feina, rient el cap a mi de tant noms que em volten, sense aconseguir més confort d'estèricos. Escriuré que t'estim en jeroglífics propis per mur dels excusats del cinema del barri, vora aquells mots gravats al cim de la tristesa que, en petitir la meva, els foig i em fa emplorar. Et diré que t'estim a les 5 de la tarda, quan els àngels condormen a les ales plegades, pel pollacre del parc. Pensaré que t'estim en estar-nos besant a cot sense, certíssims, des de cap president, en punt, en miquelada, a qui deixar d'un món que ignorància existeix. Faré senyal de fum cap allà on em trobis, t'enviaré coloms en moltes campanisses, travessant un espai d'impossibles distàncies. T'ho diré de vell nou, dins del sensor que ens puja al pis de l'Avenir, on fa fresca i fa tu.